Hola, bona tarda. Em dic Maria Carrió. Tinc 9 anys. Tinc un germà que es diu Adam. Té 13 anys. Estudio a l'Escola Àngela Branzuela de Mataró. Faig tercer de primària. M'agrada molt ballar. París és una de les ciutats que més m'agrada. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu. Hola, bona tarda. Em dic Raúl Fernández, tinc 9 anys, visc a l'escola... Vaig a l'escola Àngela Branzuela i vaig a la classe de tercer. Tinc un germà que es diu Miguel, que té 14 anys. El meu esport preferit és el futbol. Les coses que més m'agraden són el cinema i la Play 3. I els jocs de la Play 3 que més m'agraden són el Call of Duty 2 i el Black Ops 2. I gràcies per tenir atenció. Adeu. Hola, bona tarda. Em dic Màriam Hassan i tinc 9 anys. Vaig néixer a Mataró i visc a Mataró. Tinc 2 germanes. La gran es diu Amaima i la petita es diu Ramaisa. Estudio a l'Escola Àngela Branzuela de Mataró. Faig tercer. M'agrada jugar i escriure. La meva ciutat preferida és Nova York. El meu esport preferit és nedar. Gràcies per la vostra atenció i escoltar-me. Adeu. Hola, bona tarda. Em dic Javé Penedero-Javi, tinc 8 anys. I he nascut a Masnou, però ara visc a Mataró. Soc alumne de tercer i de l'Escola Àngela Branzuela. M'agrada molt Messi i també el futbol. Gràcies per la vostra atenció i adeu. Hola, em dic Nur Menadi i tinc 9 anys. Tinc un germà que es diu Ayman i va a segona. Estic en l'escola que vaig a tercer B i es diu Àngela Branzuela. I el meu esport favorit és tenis i les coses que m'agraden més és música, el cine, la meva ciutat favorita és Nova York i París són les que m'agraden més